Encara falten uns mesos perquè els carrers de Sants tornin a omplir-se de gresca, però la festa major del barri ja té imatge. El cartell escollit és aquest. És obra de Marta Corcho, una dissenyadora sansenca que fa 2 anys ja va guanyar el mateix concurs. Van haver-hi bastants cartells, vam tindre bastants problemes perquè vam tindre una decisió entre 3 cartells que ens va ser difícil, però sobretot el color és el que ens va llamar més atenció. Com ja és habitual, el cartell ha d'incloure la data de la festa major, el lema per molts sants sempre i algun element que faci referència al barri. En el cas del cartell guanyador són les xemeneies del Parc de l'Espanya Industrial. El concurs, dotat amb un premi de 1.300 euros, es va convocar el passat 1 d'abril i en només un mes s'han presentat prop de 500 participants. A l'obra guanyadora té una projecció molt important. Penseu que fem molts suports publicitaris, no solament el tríptic, els cartells del carrer, hi ha molta projecció, hi ha molt impacte mediàtic de l'obra, amb diferents formats. Per tant, això des del punt de vista d'un autor, d'un artista, li és molt important. Aquest concurs ha estat només un primer tast de la Festa Major de Sants, que començarà el 23 d'agost amb el pregó. Aleshores, començarà una setmana en què 16 carrers del barri tornaran a lluir els seus guarniments.